L'any 1944, el mestre Eduard Toldrà va agafar la batuta i va crear l'Orquestra Municipal de Barcelona, empès per la inquietud de la ciutadania de tenir una formació que oferís cada setmana un programa de clàssica. Un temps més tard, es va convertir en l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, i directors com Franz Paul Decker o Lorenz Foster van jugar un paper clau en la seva internacionalització. També l'orquestra es va convertir en un símbol de la ciutat, un símbol de Barcelona com a ciutat, com a capital cultural. En aquest sentit, és això que volem desenvolupar en el futur. La visibilitat de l'orquestra a la ciutat, al país i a l'internacional. Aquest 2014, l'OBC celebra 70 anys portant la vessant més musical de Barcelona per tot el món, amb un prestigi que no ha deixat de créixer. Un dels ingredients clau és el paper que han jugat els seus directors titulars, deixant el seu gra de sorra en un projecte viu i en evolució constant. La clave és comprender el grupo y comprender también a los individuos del grupo. Es decir, no tanto venir con una idea prefijada de lo que crees que una orquesta necesita, sino verdaderamente el trabajo del día a día del director consiste en ir conociendo la orquesta. ¿Dónde están sus puntos fuertes, sus puntos no tan fuertes? Dentro de los músicos, ¿quién necesita más apoyo, quién no necesita tanto apoyo? Y verdaderamente es una tarea de tratar con el colectivo de una manera orgánica. Actuacions especials com la dels Jocs Olímpics o amb solistes i directors convidats com Daniel Barenboim, Frank-Peter Zimmermann o Marion Cotillard avalen també la qualitat de l'orquestra alhora que l'enriqueixen. Se n'aprèn un munt perquè cada músic té una personalitat, un caràcter, i llavors tu estàs bevent permanentment. Vaja, a mi és una de les coses que més m'entusiasma de tocar amb orquestra, és a dir, compartir escenari amb personalitats. Amb l'auditori com a seu pròpia des del 1999, en la carrera de l'OBC també destaquen les gires i gravacions que els han valgut el Grammy Llatí en 3 ocasions, entre altres reconeixements. Això sí, l'harmonia dins d'aquesta gran família rau en la disciplina dels seus membres i en el respecte mutu. La jerarquia d'edat compta i compta per a bé molt. La gent sol arropar molt bé els joves, solen ensenyar-los a poc a poc l'ofici de pertany a una orquestra com aquesta, i diguem que és un entorn també d'un alt nivell cultural, llavors la gent té un tracte cap a la gent jove molt bo. Un nou pas en la seva evolució tindrà lloc en la temporada 2015-2016, quan el mestre japonès Kazushi Ono prengui el relleu de Pablo González. Ara, durant 3 setmanes, l'Orquestra Simfònica de Barcelona celebra el seu 70 aniversari amb activitats que reflecteixen les seves vessants professionals: l'educativa, la social i la musical.